Cominceremo amb l'elaboració de l'escalivada. Per una banda tindrem l'albergínia, la qual en farem una gelatina, i per altra el pebrot roig, el qual en farem un puré. Primer de tot, els untarem amb una mica d'oli d'oliva i els amanirem amb sal i pebre per introduir-los al foc. Ja els tenim nets amb l'aigua, ara simplement els untem una miqueta amb l'oli. Una miqueta de pernil, que donarà una miqueta més de gust. Ara ho ficarem al forn a 180 graus, uns 30 minuts aproximadament, fins que veiem que està dur. Passats els 30 minuts ja tenim l'escalivada feta, per una banda la verginya, per l'altra el pebrot. El que farem a continuació serà netejar-los. La verginya li traurem simplement la pell. Que si està ben cuit ja en surt amb facilitat. Retirarem la brossa. I un cop la tinguem pelada, només la trossejarem una miqueta per poder-la introduir més. El que farem és reservar-ho per després poder-ho colar. Continuem amb el pebrot escalivat. Traiem el cap. Aquest en farem el mateix, traiem la pela, però també l'haurem de netejar de llavors. Un cop net el pebrot, el trossejarem una mica per introduir millor també la màquina que hem tret, que és la licuadora. Així n'extreurem el puré desitjat. El resultat de la verginia un cop colada, un cop triturada, perdó, ara la colarem per una malla fineta, perquè ens quedi el màxim de fi possible per fer una gelatina. Aquesta gelatina la igualarem de puré amb aigua, la salpebrarem i li ficarem el gelificant, que és l'agar-agar. L'arrencarem fins bulli a 80 graus durant un parell de minuts, la fiquem en un mollo i el resultat que ens quede ja és la gelatina feta. Així després es qualla i ja la podem mantenir. Seguirem amb la principal elaboració d'aquest plat, que és un rulo de pollastre farcit de gambes. Aquí ja tenim el pollastre desossat, que prèviament l'hem netejat dels excessos de greix i l'hem cremat per treure els pèls. I les gambes simplement les hem pelat, hem tret els caps, que amb els caps hem fet aquest concentrat, i els hem tret l'intestí del pollastre. També hem aprofitat els ossos per fer el concentrat de pollastre. Així aprofitem al màxim dels productes. A continuació, elaborarem el rulo. Ho farem amb paper de fil. Ho ficarem amb la pell cap a fora. Així a l'hora de tractar ens quedarà millor per marcar-lo. Ara simplement és el pebral perquè ens quedi bé de dins. Ficarem les gambes. Un parell en tindrem suficients. Fiquem al mig, ho equilibrem la carn perquè estigui el més estable possible. Ens ajudem una miqueta de palatina per tancar-ho. Ara ja és buscar, girar-ho, intentant que ens quedi la pell per fora, així a l'hora de marcar-ho ens quedarà més bonic. Li fem una primera capa amb el fil i ho farem sempre emprensat perquè després no se'ns desmunti. Un cop ho tinguem emprensat hi ficarem ja el paper de l'alumini. Es coureu al forn com si fos al vapor. Un cop tinguem el rotllo fet, el courem, ho farem amb 150 graus uns 40 minuts, una cocció més lenta i a foc més suau perquè després hem d'acabar la planxa. Mentrestant s'està duent el pollastre, hem aprofitat per fer el carpaccio de gambes, les quals les teníem netes i l'intestí netejat també, perquè a la planau no se'ns vegi. El que hem fet és entre dos papers de forn
ficar les gambes i amb l'ajut d'un rodet aplanar-ho fins a aconseguir aquest gruix ben finet, que és el que ens interessa. Una de les següents guarnicions que està composta per aquest plat és la pera, denominació d'origen de Lleida, la qual hem fet amb la tècnica clàssica de la brasa. Ens hem ajudat de paper d'alumini perquè no li toqui foc tan directe i que se'ns faci més fet. Seguirem amb l'elaboració de la salsa, la qual la farem amb l'extracte que hem tret de les parts de les gambes, el concentrat del suc dels ossos del pollastre. Ens ajudarem amb la mantega per lligar una miqueta. Treurem una miqueta del suc de les gambes. Una miqueta de concentrat de pollastre. Posem una miqueta i fem bullir el que ens vagi a dir. Al final ens ajudarem de la mantega per acabar-ho de lligar-ho i donar-li una mica de brillantor i que no es passeixi més. Un cop tenim la pell a fumejar, escampem bé l'oli, afluixem una miqueta, però sempre mantenim aquest toc. Introduïm el pollastre per la part que ens ha quedat menys sellada, així ens sellarà més ràpid. Aquesta. Per finalitzar, aprofitant el producte de raïmat, hem fet una reducció de vi blanc Clamour del 2011, simplement amb els ajuts del sucre i del vi blanc. Amb el sucre hem posat una cassola i n'hem fet un caramel dorat perquè després ens quedi d'aquest color més fosquet, i un cop tinguem el caramel fiquem el vi blanc. Vigilem que no ens escatxigui i ho deixem reduir uns 15 minuts, s'ha fet el carpaccio, el resultat és aquest. A continuació emplatarem el pollastre, simplement és tallar a làmines. Continuarem amb les guarnicions, comencem amb la pera, i l'haurem de tallar una miqueta. Seguirem amb el puré de pebrot i la vergeta. Intentem donar el màxim de volum possible. El puré simplement ha estat liquat i s'ha pebrat perquè donar-li més potència. Què farem amb la gelatina de l'albergínia? Un cop quallada, l'hem tallat. Et ficarem un trosset petit perquè a l'estar escalivada ens dona un gust molt fort i també és agradable de no notar massa. El que ens interessa és presenciar el pollastre, la gamba i que sigui un acompanyament. Continuem amb els pinyons, que prèviament ens hem torrat una miqueta al forn, vigilant molt que no se'ns passin, un copet de forn amb una miqueta d'oli. I amb aquestes xips d'albergínia, les quals les hem fet amb la pell de l'albergínia, pelada, molt fineta, tallada juliana, i simplement enfarinada i un cop de fregit perquè no se'ns passi. Es crema molt fàcilment, s'ha d'anar molt alt. Amb molta delicadesa. Amb l'ajuda d'unes pinces ho agafem de cop i ho fiquem a la punta del pollastre. Així li donarem el toc de volum que ens feia falta, el qual ens ajuda la pera. Seguim amb una mica d'herba fresca, xiulet fresc, que pot tenir picat i el remou. La pintem una mica per sobre del pollastre perquè amb el conjunt que hem fet dels caps i del concentrat dels ossos finalment ficarem una reducció del vi raig, del vi blanc, perdó, Clamour, i ho ficarem les gotes per fora, així veiem els ingredients a part i una mica per dins, que és on ens interessa que estigui. Així ho tindrem tot. Espero que els hagi agradat i que els hi vagi de gust. Gràcies.